una carlina. ¿Qué me canta? Una carlina. No sé. ¿Usted sente? Ah, no sé. Una carlina. Sí. ¿Qué dice aún? No sé. Mas del carrer, Estauleria del Diabló. Sí. Bueno, és allí on baixa... Vale, vale, ja, ja ho veig, ja ho veig, ja ho veig. Sí, senyor, sí, senyor, sí. I al fons jo diria que deu haver-hi cabra. Mira, Joan, això és una olivera, Joan. Això és una olivera morta. Però mira els fillets com han sortit al costat. Aquí, aquí darrere hi ha una fita. Vale. A veure si la veiem. Aquí això és una drecera. Caminem per aquí. Això és una drecera. Aquí hi ha un camí. Aquí hi ha una calcera. El que dic que ell... Escala. Ah, sí, sembla. No, no hi és. No? No. Potser si hi ha un... Allà dalt, eh? I fan una foto. Però bueno, comencem a entrar... al lloc interessant. Sí, sí. Molt bé. Aquí estem. Aquí n'hi ha, eh? Bueno, bueno, avui estem una mica de camp de vista, perquè estic aquests dies. Sí, però és la petxuga, eh? Mira el Ramon, se fot a dintre. Sí, tio, és que això és molt petit. No, no, sí. No, però és un aixopluc maco, no? Si plou molt, aquest és el teu puesto, eh? Jo tenia pensat, però a més a més d'una altra manera. Xavier, prepara els esmorzars que venim. Aquest dia no m'hi posaré. I a la seva filla, prepara unes cintes que l'Aureli i el Ramon faran el... Anem a fer-ho, tu? Aquí dalt. Ah, podria ser. Aquí dalt, mira. Anar cap aquí i tornar, sí senyor, sí. Sí. Vale, vale, anem. I llavors jo diria que va per baix. Anirem aquí dalt a veure si... No, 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 sí, bueno, anem a dalt. Anirem aquí... Ah, també, també, no passa res. Aquí hi ha una pista, ahí hi ha una... Aquí és on l'escala la canalla. Sí, sí. Bé, doncs han ficat els d'allò nous, eh? Sí. Els... Morils. Com es diu això, Joan? Que quan els siguin a dintre s'obren. Ja, ja, sí, ja, sí. Ja, tu saps més que jo, això. Ja, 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 ja. I tant s'aguanten, això no vol dir que algun dia... Sí, hem d'anar. És cap aquí? Aquí ja comença el roquerol. Bueno. Maca la vista. Sí, ens mullarem, sí. És que està cantat, és... Està cantat que ens mullarem, Joan. Hosti, si ens mullarem, tio. Hem de ganar. Sí? Aviat, aviat, aviat. Pere, espera't aquí, que faré una foto. Aquí, aquí estàs. Tu vas badant amb ell. Jo no bado. Ell les mata callant-ho, eh? Bueno, és això, eh? Uns porten la fama, sí. I uns altres treballen el tema. Ell, el tio... Els tios treballen el tema. No hi havia aquí. No, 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 no
No, oh, quin romaní! Sí, seguim aquí, anem per aquí i després hem de girar de sobte a l'esquerra. Encara és un tosset. Cada un tros. Sí. És que això va girant i va fent coses, saps? Bé. Ara. Passa, passa, amunt. Allà ja ets amb pol bueres. El problema és que se'n surti viu. Anda a la casa, fira. Allà. Sembla l'antic corral i on guardaven l'animal. Bueno, està bé, segurament hi ha les marques, però no podem veure. Hores 54 del catàleg d'utilitat pública, plans i veridana. Mira, aquí veus les pintures quines són, no veus? Estan aquí. Què és? Una pedra. No, aquesta... Fan. És fang. Ja. És una llàstima que s'hagin de protegir les coses així. No s'ha fet. Qui devia ser el s'ha fet? Dona, que tireu a fer. D'aquella zona d'allà, sí. Dels marges, que al seu dia devia estar tot amb, segurament amb vinya. I poblat, amb no? Olivers i encara masies de pagès. Sí, sí. I ara anem en direcció a Montblanc. Bueno, encara falta un parell d'hores, no? Ben bones. Això és teix. Sí. Hi ha teixos. Sí, sí, sí. I el fruit aquest és mortal de necessitat, eh? Sí? Sí. Un alcaloide fortíssim. Aquí tenim les fulles del teix. Molt guapo, aquella riera.
Guapa, eh? Ha quedat bé? Sí, molt. Molt guapa. La marca del GR, que no sé quin GR deu ser. Quan sembla em vaig a treure això jo ja, eh? Jo crec que també. El blanc ja s'ho ha tret. Allà no sé si ho puc anar, eh? Potser sí que s'hi pot anar, però que m'atreveix. Tenim en tot el litoral català una erupció de terra vermella que va des d'allà dalt de Torrelles de Llobregat fins a l'ermita de la Roca. Em sembla que m'ha estirat el... Hòstia, la braga m'ha estirat el barret. Quatre cames, tio. Una braga, què? El polar aquest. Hòstia. Ha caigut a baix. Ah, sí? Ah, sí? No sé si està a baix. No, el polar està aquí a la tele. Ah, encara en caigui. Ara en caigui amb mi quan... Jo recomano... Aureli, me cago un dinar. Aureli, no t'hi dis. Ja està. Aquí hi ha una pedra per agafar. Passo jo, Joan? No, passo jo primer. Vale. T'enganxaré de baix. Posa de cul, posa de cul, que és que amb pedra seca podries fer el que volguessis. Però tal com està la cosa... Vale, i ara aquí et deixes anar. Aquí ja vas tu. Els braços del Ramon, vale, molt bé. Aureli, seu. M'assent. Seu. Exacte. Però ara cap aquí, has de tirar cap aquí. A l'esquerra teva. L'esquerra teva, aquí. Anna, va bé, estàs bé, estàs bé. Molt bé, molt bé, gràcies. Thank you very much. Bueno, això en diuen els abrics. I tant, això és un bon abric. I tant, és guapa. Bé. A veure que miro el trac, però suposo que és per aquí on esteu. Ai, sí. Una miqueta més fàcil. Doncs amb aquí podràs baixar. Vale. Aquí tenim l'ermita de Sant Josep, que està sobre Montblanc. Tots dos. Jo no veig més. Vostès, jo. No veig més que no tinc ganes de...